Diuen que l'oli és or líquid. I de Mallorca tenim un tresor. Per quart any consecutiu s'ha celebrat la Nit de l'Oli, una festa de la denominació d'origen Oli de Mallorca. Perquè tots els productors que estem incluïts aquí de dins ens donen un gran suport. En quant? Primer, en quant a control de lo que fa de nosaltres, però també en quant a promoció. 22 oliers s'han reunit a esvaluar per mostrar el producte d'enguany, fet amb les varietats d'arbequina, mallorquina, picual i empeltre. Tots coincideixen, però, que la collita de la darrera tardor ha estat més fluixa que altres anys. De pensar que l'any anterior, el que era el novembre del 2017, això va ser una cuita extraordinària. S'ha produït prop d'un 30% menys d'oli. A més, se'ns ha ajuntat que ja ha plogut molt, en la qual s'oliva tenir més aigua i manco oli. També s'ha premiat la feina dels elaboradors que han donat a conèixer la marca fora de l'illa. Un d'ells és la cooperativa de Solla, que ha guanyat el Premi Nacional al millor oli verge extra de cooperativa de Balears. I aquest any passat ens van tornar a presentar amb un copaix i amb un monovarietal d'oliva 100% mallorquina. Any rere any, els oliers mallorquins treballen l'oliva per oferir un producte que se segueix superant en qualitat.